en dia ens trobem en la situació que, sorprenentment, hem de demostrar que existeix desigualtat de gènere. I aquesta és la primera sorpresa. Les dones sabem que existeix desigualtat de gènere molt abans de que existeixin els indicadors de desigualtat. Però bé, les polítiques de la Unió Europea han avançat també fins al punt de construir indicadors per mesurar aquesta desigualtat. De fet, ho ha fet la Unió Europea, però ho han fet molts altres organismes internacionals, com l'OCDE, el Banc Interamericà de Desenvolupament, en fi, moltes institucions que fa temps no s'interessaven específicament pel tema de gènere i desigualtat entre homes i dones, avui en dia sí que ho estan fent, han fet seu aquest tema i, a més, han elaborat mecanismes per mesurar aquesta desigualtat. I sí, tot i que les dones ja sabíem i sabem, com molts homes, que existeix desigualtat de gènere, ara tenim indicadors per mesurar-la. En concret, a la Unió Europea, des de fa 5 o 6 anys, disposem del Índex d'Igualtat de Gènere, que és un índex que elabora l'Institut Europeu per la Igualtat de Gènere i que recull informació de diferents dimensions i variables de diferents aspectes de la societat i amb tots ells ha construït, construeix i elabora periòdicament un indicador que va actualitzant. Aquestes dimensions recullen la realitat d'homes i dones en qüestions com l'ocupació, com els ingressos econòmics, com la salut, com l'educació, com l'ús del temps i també s'intenta recollir aspectes sobre violència de gènere, però aquest és el tema menys estandarditzat. Dels altres àmbits hi ha informació estandarditzada i l'indicador més recent de l'Institut Europeu d'Igualtat de Gènere, de l'EIGE, calculat ara a data 2017, presenta un valor mitjà de tota la Unió Europea, de tots els estats membres, de 66,2 sobre 100, volia dir. El 100 faria referència a una igualtat absoluta entre homes i dones en tots els àmbits. Un 66 vol dir que la majoria dels estats aproven en igualtat, però queda encara molt de recorregut fins a la igualtat mesurada amb aquest índex, que seria 100. Aquest 66 amaga una realitat que és inherent a la Unió Europea i que val la pena destacar, que és la diversitat entre estats. Hi ha estats que presenten un valor superior a 80, per tant, això vol dir que en la majoria de dimensions la realitat d'homes i dones cada vegada està més a prop de la igualtat, però amaga també que hi ha estats en la Unió Europea que presenten moltes deficiències pel que fa a la igualtat de gènere i en alguns casos estarien suspesos en termes acadèmics perquè no arribarien ni tan sols a un 50. La diversitat entre països també es dona entre àmbits. Hi ha àmbits en els que s'ha avançat més, com és, per exemple, la salut i l'educació, i hi ha àmbits on està costant molt assolir o desenvolupar polítiques efectives a favor de la igualtat, com és fonamentalment l'accés a l'ocupació en alguns països i en altres la independència econòmica i l'ús equitatiu del temps en les diferents accions. Des de fa temps, la Unió Europea ve treballant i jo voldria destacar que l'avenç més important és el consens polític. La Unió Europea ha fet seu el tema de la igualtat de gènere, l'ha fet seu com a principi, que queda recollit en el tractat més recent, que queda recollit també en pactes entre els diferents estats que donen un impuls polític, al meu entendre, molt destacable. Si en algun lloc del món hi ha consens polític en què la igualtat de gènere és un principi constitutiu de la ciutadania, és a la Unió Europea. I això jo crec que s'ha de remarcar més del que es fa. És veritat que queda camí per recórrer. Jo he dit abans que els darrers indicadors mostren que encara no estem en una situació d'igualtat efectiva completa, però també mostren que en molts àmbits s'ha avançat.
és gràcies a que la Unió Europea ha fet seu aquest principi i ha construït mecanismes. Que tinguem l'Institut Europeu per la Igualtat de Gènere, jo crec que és un gran avenç. S'ha de dir que no s'ha aconseguit sense lluites i sense superar molts obstacles. De fet, fa molts anys que hi havia el consens per fer-ho, però no s'ha materialitzat la creació de l'Institut Europeu d'Igualtat de Gènere fins fa només cosa de 5 o 6 anys, però en aquests 5 o 6 anys ha fet una gran feina, perquè no només ha construït indicadors que evidencien aquesta desigualtat de gènere, sinó que també ha posat a disposició dels estats molts mecanismes efectius i pràctics per incorporar la perspectiva de gènere en l'aplicació i implementació de les polítiques públiques. Aquest és un instrument important, l'Institut, però sobretot el consens polític, que es reflexa en documents com el Pacte Europeu per la Igualtat de Gènere, que té data fins a 2020 i que recull la necessitat de que tots els estats facin seva la preocupació i l'interès en, sobretot i en primer lloc, promoure l'autonomia econòmica de les dones, que és la base per fer efectiva totes les polítiques d'igualtat. Sens dubte, és molt important i molt necessari que la Unió Europea impulsi una harmonització, però molt més efectiva del que fins ara s'ha fet. De tota manera, entenc que això és un procés i que en aquest procés la primera fase estaria completa, que és el consens polític entre tots els estats membres de la Unió Europea. Consens polític que moltes vegades queda enterenyinat per algunes declaracions de polítics concrets o d'europarlamentaris concrets que encara fan seu un discurs ranci i masclista en contra de les dones, però que no està tenint un impacte en qüestionar res dels avenços en matèria d'igualtat que està liderant la Unió Europea. Per tant, la Unió Europea ha fet una primera fase, que és construir aquest consens polític, situar el principi de la igualtat com un element definidor de la ciutadania europea. Ara el que falta són instruments per fer que els estats apliquin en el seu interior efectivament polítiques que transformin aquesta realitat patriarcal i masclista en molts àmbits i afavoreixi una ciutadania efectivament igual entre homes i dones. Fins ara, els documents signats són importants. Necessitem, però, en la pràctica, iniciatives més decidides, però aquí han de ser els estats. L'Institut Europeu per la Igualtat de Gènere ha posat a l'abast nombroses eines, però necessitem que els estats les apliquin. I si necessitem també treballar en l'harmonització a l'hora de recollir la informació i de mesurar la desigualtat, perquè hi ha aspectes que són que han estat més fàcilment estandarditzats, com és el consens al voltant de la igualtat en el món de l'ocupació o de la igualtat en el món de l'educació, però, per exemple, necessitem avançar molt més en com reconeixem, implementem i avaluem polítiques dirigides a erradicar la violència de gènere. Aquí és un terreny en el que encara no hi ha una coherència en les polítiques de tots els estats i on segurament queda més camí per recórrer.